l'organització Alacant Animalista ha organitzat per quart any consecutiu la manifestació per unes fogueres sense sang, amb motiu de les diferents corrides que tindran lloc durant la celebració de la setmana de fogueres de Sant Joan a Alacant. Al voltant de 250 activistes han recorregut els carrers més cèntrics de la ciutat per finalitzar la plaça de Toros, on s'ha donat lectura al manifest. A l'acte han participat diferents organitzacions animalistes com Ànima Naturalis, Fauna Libre, Plataforma per a la Dignitat Animal o ASOCA. També hi ha intervingut representació per part del partit animalista PACMA. A més de les diferents consignes per l'abolició de la tauromàquia, la manifestació ha comptat amb la participació d'una batucada que s'ha encarregat de posar el ritme durant tot el recorregut. A l'arribada de la plaça, el portaveu d'Alicante Animalista ha donat lectura al manifest, en el qual s'esmentava les víctimes que aquests dies cauran en nom de la tauromàquia. Quienes estamos aquí no toleramos que el miedo y el sufrimiento de cualquier animal sea símbolo de festividad alguna, porque el miedo y el sufrimiento simbolizan precisamente lo contrario a lo que debe ser una fiesta. També s'ha fet al·lusió a tots els animals que diàriament moren en nom de l'especisme. El hecho de pertenecer a otra especie no hace que dejemos de ser también animales. No somos superiores, simplemente somos diferentes. Precisamente nuestra capacidad de razonar debería hacernos entender que no es ético considerar al resto de animales como objetos para nuestro uso. S'ha finalitzat l'acte recordant el lema d'aquesta convocatòria anual. Manifestación tras manifestación, año tras año. Porque quienes sufren y mueren en la plaza, así nos lo exigen. No a la tauromaquia, por unas hogueras sin sangre, pero unas hogueras sin sangre. La tortura no es arte de mi cultura. La tortura no es arte de mi cultura. La tortura no es arte de mi cultura. La tortura no es arte de mi cultura.